Llibre digital de Barcanova. Editorial Barcanova us presenta la seva proposta de llibre digital perquè feu la transició a la digitalització de les aules de la manera més clara, còmoda i senzilla. Per això posem a disposició del professorat i l'alumnat els continguts dels nostres llibres en suport digital. Amb el llibre digital podreu gaudir de moltes utilitats. Elements multimèdia, enllaços a internet, activitats interactives i la possibilitat d'afegir recursos al contingut del llibre. Hi podeu accedir via web a l'adreça www.barcanovadigital.cat. Com visualitzareu els llibres? Editorial Barcanova ha dissenyat una interfície clara i senzilla pensada per fer-vos la navegació més còmoda i intuïtiva. A la capçalera de la interfície hi apareix el nom de la matèria i del curs. A més, donem l'opció a les escoles de personalitzar aquest espai introduint-hi el seu nom i el seu logotip. A la part superior hi trobareu les barres d'eines següents. Presentació de pàgina. Podeu seleccionar diferents modes de visualització, a doble pàgina, a pàgina sencera, etc. Ampliació i reducció. Consisteix en un zoom que ens permetrà augmentar o reduir la pàgina a conveniència. Visualització de pantalla completa. Eines d'edició de text. Trobareu una senzilla eina d'edició perquè podeu afegir textos, comentaris, aclariments o enllaços als diferents recursos en línia que us semblin més convenients. Ajuda. És un espai on trobareu resposta als dubtes més freqüents que se us plantegin. En la barra lateral hi trobareu reproduïda la coberta del llibre. A més, hi ha diverses opcions. Índex. Quan hi cliqueu, es desplegarà una finestra emergent on podreu consultar un glossari, punts de llibre i dues tipologies d'índex, temàtic i per miniatures. Recursos. Trobareu els tipus de recursos multimèdia que acompanyen el llibre agrupats per unitat i per pàgina. En aquesta barra lateral també trobareu informació de contacte, els crèdits i un accés directe als espais web de Barcanova. A la part inferior hi trobareu també diferents barres d'eines. Buscar. Us permetrà buscar continguts al llarg del llibre. Navegació de pàgina. Per mitjà de diferents botons, permet anar endavant i endarrere o anar a una pàgina determinada introduint el número en un camp de cerca. En l'àrea central de la interfície podreu visualitzar el llibre en el qual s'han incorporat tot un seguit de recursos digitals que en complementen el contingut. Per identificar aquests recursos hem creat una iconografia pròpia. Vegem-los a continuació. Activitat interactiva. S'incorporen activitats autocorrectives o de resposta oberta que l'alumne pot enviar al professor. N'hi ha de tipologia molt diversa. Explicació animada. Ampliació de determinats continguts amb el suport d'animacions gràfiques. Arxiu de vídeo i àudio. Accés a clips de so i de vídeo que amplien o reforcen els continguts treballats. Enllaços a webs externes. Selecció de links d'interès. Hipertext. Enllaços dins el document mateix. Mapes. Ampliació dels mapes del llibre. Mapes interactius. Barcanova disposa d'un espai a Google Maps on trobareu algunes de les fotografies del llibre en les quals podreu navegar, fent zoom, apropant-vos-hi o allunyant-vos-hi, etc. Document imprimible. Trobareu a la vostra disposició materials que podeu imprimir i guardar en el vostre escriptori. Editor de text. Aquesta icona obre un document amb l'enunciat de les activitats i un espai per escriure-hi la resposta. Hi ha dues opcions, imprimir o enviar per missatgeria al professor. Diccionari. Trobareu l'accés directe a diccionaris perquè els pugueu consultar en línia. Calculadora. Trobareu aquest recurs en les activitats que us calgui. Esquema.
És una presentació animada, pas a pas, del resum dels continguts de cada unitat.